massa acorralat! Creus que ja has guanyat? No deus pensar que em pots guanyar només tallant una mica de pedra, oi? Amb el meu haki d'armament activat no podràs ni ferir-me! El haki, Si acabo amb tu, estareu perduts! Això sempre que el teu haki sigui més fort que el meu. Doncs clar que ho és! No ets rival per a mi! Saps com anomenen els tipus com tu? No tinc temps per ensopegar aquí amb tu! Que et callis! 9 muntanyes i 8 oceans. No hi ha res que no pugui tallar. Mor d'una vegada! Roronoa Zoro! 3.000 mons! Deixa en pau a la gent d'aquest país!